dic Koos Kroon, soc holandès, parlo holandès, català, castellà, anglès i una mica d'alemany, francès. Bon dia. Bon dia. Què tal? Com ha anat ahir? Bueno, bastant bé. Sí? Sí. Pot ser que venia sense, doncs. Sí. Clar, perquè és molt... La carretera tampoc. No, la carretera subia, però aquesta no... Passa. H 2008. 2008. És O o 0? 00. Jo vivia a Amsterdam amb la meva dona, que és catalana, i després de 7 anys ella volia tornar i la vaig seguir. Hey, hoe is het ermee? Goed. Hey. Was goed? Hey, ja, drie keer in Nederland. Ja, goed. Wil je drinken een koffie? Lekker. Oké, gaan we even naar Len. Ara Wink, Oesman. Vale, fins ara. Adeu. Hoe was je reis? Het is een land dat zoveel anders is als je gewend bent. Mongolië toch? Was Ja, het? ja. Helemaal kaal, grote vlakte. Toen we van de snelweg afgingen, maximaal 1 auto per dag tegen. Oh ja. Fa poc vaig fer un viatge a Mongòlia en bicicleta, vaig visitar un amic que estava allà. I clar, trobes que estàs en un país que allà no parla ningú, no parla res que mongol, doncs, anglès impossible. Allà saben llegir bastant bé, doncs mirant el mapa, intentant explicar el nom, on volies anar i després dibuixant pel terra. I així es entenia. Sí. Maar dan echt lijkt ontzettend zwaar. Nou ja, het is fysiek is wel zwaar, maar het is wel Heel erg dankbaar ook. vredig, ja, precies. Ik denk ook als je van fietsen houdt en je wilt de wereld zien, is het de beste manier. En dat zeggen ook alle fietsers. Hey, en mensen die reageren, je hebt natuurlijk zo makkelijk contact. En Ja, nee, reageren dat is natuurlijk relatief, want niemand spreekt Engels. Dus dan hebben ze... Ik ben niet van Facebook. Hey. Werkt ze? Ja. Okay. Tot Ciao, zo. ciao. Hoi. Holandès és el meu idioma, però bueno, em costa cada vegada més, perquè estic una mica desconnectat, de trobar algunes paraules, no em surten, i em surten més fàcil en català o en castellà. Com va? Molt bé. Sí, potser li falta una miqueta d'aire Vale, tinc una manxa aquí, espera, l'agafo. Un moment. Bueno, no digas nada, ya pasaré yo. Vale, ¿Vale? gracias. Hasta luego. Pero que den bien la dirección. Hola. Hey, Floor met Koos. Ik ga zo weg. Ja, oké, in 10 minuten ben ik daar. Oké, zie je straks. Jo crec que a parlar català, en aquest barri aquí a Barcelona, la gent han apreciat molt aquesta aposta, no?, per l'idioma. I si no parles l'idioma del país, sempre seràs estranger. Jo sóc estranger i això no ho puc canviar.